que no ens representen i que estan bloquejant una reforma de la llei hipotecària que la volem ara. També tenim companys a davant del Congrés dels Diputats de Madrid i altres ciutats, com per exemple Lleida, Saragossa, en molts llocs d'aquest país. Bé, a ningú se li escapa que el Partit Popular bloquegi, es negui a discutir la iniciativa legislativa popular amb aquest gran ampli suport social, més d'un milió i mig de signatures, tothom li dona suport, que bloquegi aquesta iniciativa legislativa popular és un insult a la democràcia, és un despreci als milers de persones que estan sofrint el drama dels desnonaments i és una broma macabra perquè avui, al migdia, a Mallorca, dos jubilats s'han suïcidat perquè tenien data de desnonament. I això és un escàndol. El Partit Popular, els seus vots, han sigut segrestats pels bancs. Han sigut segrestats pels bancs. I no pararem fins que no aconseguim dret a l'habitatge, aconseguim dació en pagament, lloguer social i estat d'esnonament. Sí se puede! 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 Sí se puede!